els que heu posat el gorret que posa de dia. Això pot ser una cosa molt bona. Jo crec que aquí aconseguirem un consens de tot. Si no ho tenim ara és perquè estem en campanya. Anar més de pressa del que es podrà anar, però ja està bé. Sí, però l'aposta en aquest moment és una cosa que fa molt difícil que la gent no s'hi pugui. Un altre que es pugui fer és tot el control. Sí, sí. Bueno, som una mica petits, però no està bé. Bé, doncs que... Bé, doncs que... Avui estem aquí, just davant del que jo dic el meu hospital, l'Hospital del Vall d'Hebró. I avui aquí m'agradaria avançar-vos que el proper mandat iniciarem una cosa molt desitjada, la cobertura de la Ronda de Dalt entre els districtes de Gràcia, Horta-Guinardó i Nou Barris. Volem convertir la Ronda de Dalt amb una nova gran via més verda, en un corredor energètic que connecti els diferents barris d'aquesta zona de Barcelona. Comptarem i comptem amb l'opinió dels veïns dels diferents barris. Entre tots estem desenvolupant la ronda del segle XXI. Els barris que fins ara eren frontera han de convertir-se en espais de trobada, de relació, entre el parc de Collserola i el nord de la ciutat. La renaturalització de la ciutat és una prioritat i una gran aposta que tenim entre mans. L'autosuficiència energètica és un objectiu estratègic d'aquesta ciutat i irrenunciable. Barcelona ha de ser autosuficient energèticament en els propers 40 anys mitjançant un canvi en el model energètic. Aquest mandat hem assolit un 2% d'autosuficiència energètica mitjançant fonts d'energia renovables. El proper mandat volem arribar al 5% i el 2024 volem assolir la xifra del 10%. El nostre objectiu és que el 2050 Barcelona sigui una ciutat autosuficient. En aquest sentit, us anuncio que crearem un operador municipal energètic a través de l'empresa Tersa, Tractament i Selecció de Residus Societat Anònima, que ens permetrà gestionar l'energia renovable que produïm i que consumim. Aquest és un mètode de generar energia neta i assequible en un moment, a més, molt important, que és un moment de crisi. Com a Ajuntament ja hem començat a caminar cap a la ciutat autosuficient amb nous models de producció i generació d'energies renovables i amb la nostra aposta també pel vehicle elèctric. Ara es tracta d'emmagatzemar i distribuir bé aquesta energia neta. Volem que Barcelona es converteixi en una ciutat feta de barris productius a escala humana, autosuficients energèticament, de zero emissions i on la gent cada dia hi visqui millor i que siguem un referent. Es necessiten acords, es necessita voluntat, es necessita un govern fort, un govern que tingui les idees clares i que sigui capaç de tirar aquestes coses endavant.